Hem d'analitzar especialment les vessants jurídiques del que està passant i per això avui hem convidat el Josep Maria Vila Josana, que és degà de la Facultat de Dret de la Universitat Pompeu Fabra. De seguida analitzarem tots els papers que es van succeint des de dissabte, però abans, com sempre, és dilluns, hem d'estrenar setmana, serem a Artés i ja tenim allà l'Espartac i el Màrius Serra. De moment l'Espartac, dalt del sostre de l'Ajuntament, potser? A diferents nivells, molt amunt. No diguis església, no, digues campanar i prou, i ara d'aquí un moment t'explicaré el per què, que és ben curiosa la història. Però sí, som a Artés, som al Bages, perquè ho situem geogràficament, et diré que estem a 15 quilòmetres de la capital del Bages, Manresa, i també estem a 30 quilòmetres de Vic. Dic això perquè per arribar a Artés ho fem a través de l'eix transversal. El que et volia ensenyar és aquesta imatge curiosa, no d'una església, sinó d'un campanar i prou. És l'antiga església que es deia Santa Maria d'Artés, estava assentada sobre una església paleocristiana i va ser destruïda a principis del segle XX. El responsable, doncs, el capellà, que volia construir una església nova i la vella, doncs, la va deixar abandonada. En va treure les imatges i alguna cosa més, i al final aquesta joia va quedar enderrocada. Es conserva només el campanar i l'absis romànic, que són de finals del segle XII. La nova església és aquí, al centre d'Artés, i justament des d'aquí dalt les vistes espectaculars, tan espectaculars que fins i tot veiem la Mola. Per tant, ens sumem Terrassa i una miqueta més cap a la dreta veuríem les muntanyes de Montserrat, Màrius. Sí, les muntanyes de Montserrat en un dia en el qual l'actualitat ens porta que aquest vespre probablement hi haurà gent que estarà elevant les seves pregàries a la Verge de Montserrat i uns altres que potser estaran recordant el Tercio de Montserrat. Màrius fent referència a l'actualitat. Màrius, i paraules en ruta? Sí, aquí un munt de paraules del Bages. Concentrem-nos en dues, una de dins de les aules, que és la primera que ens ha dit tothom. Ui, aquí a Artés tenim rascador. Això no té res a veure amb l'actualitat, ho fan els nens, dins de l'aula ja veurem què fan. I una altra, de les moltes que hi ha de l'àmbit més rural, per exemple, uns bastons molt alts que es diuen batolles. També explicarem per què serveixen. Nosaltres aquesta setmana treballarem des de la plaça Vella. Ja veieu que estem fent tot el muntatge, que estan venint les primeres persones d'Artés, que les convidem que ens acompanyin aquesta tarda, i us direm que Artés és l'únic municipi bagenc que gaudeix de dues denominacions d'origen, la DO Pla de Bages per als vins i la DO Cava, que és la mateixa que Sant Sadurní d'Anoia. De tot el Bages, Artés és qui té més cellers vinícoles. Per tant, d'aquí una estona comencem aquestes paraules en ruta i obrim setmana a Artés, Xavi. Doncs allà estarem. Gràcies, Espartac. De seguida tornem. Fins ara. Que vagi bé. Adéu. Va, ara ens centrem en tot el que està passant al voltant del procés que estem vivint a Catalunya. Aquest matí el Consell de Ministres ha aprovat els recursos per intentar impedir la consulta del 9 de novembre i podria ser que d'aquí un parell d'hores el Constitucional ja es reuneixi per començar a valorar-los. Però com que tenim feina acumulada, anirem a pams. D'entrada, dissabte al migdia, vam assistir a aquesta imatge, la imatge del president de la Generalitat, Artur Mas, signant el decret de convocatòria de la consulta, un moment solemne, històric, decisiu dins de tot aquest procés que, com dèiem, estem vivint. Després ens fixarem en alguns elements formals d'aquesta signatura, perquè hi ha algunes coses a comentar interessants, però comencem parlant del fons, perquè aquest decret de convocatòria que va signar Artur Mas dissabte parla de demanar l'opinió per després exercir la iniciativa legal, política i institucional que correspongui. I això, Josep Maria, aquí és on hi ha una de les claus, un dels punts que més haurà de mirar el Tribunal Constitucional abans de decidir-se? És el punt clau. El punt clau que jo crec que s'ha intentat mostrar, posar en relleu, que el que es pretén és que el decret sigui plenament constitucional. La manera d'aconseguir-ho és, precisament, agafar aquelles competències que són indiscutiblement de la Generalitat, com és, per exemple, presentar iniciatives legislatives, fins i tot la reforma constitucional davant de les Corts, i unir aquest decret, és a dir, demanar l'opinió per tal que la Generalitat pugui fer aquestes iniciatives. Com que les iniciatives estan reconegudes a la Constitució, i això ho posa en el preàmbul, que s'ha de relacionar l'article 2 que esmentaves tu, amb el preàmbul, i el preàmbul parla de dos articles més. No esmentaré més articles, però és que aquests són fonamentals, perquè si no, no ho entenem. En el preàmbul parla del 87 i del 166 de la Constitució. I si els anem i els mirem, veurem que allà reconeix
la competència de les comunitats autònomes per tal de presentar iniciatives legislatives, i el 166 diu explícitament la reforma constitucional. Llegits l'article 2 a la llum del que es diu el preàmbul i que cita aquests articles, només es pot concloure que el que s'està fent és demanar l'opinió a la ciutadania catalana per tal de veure majoritàriament quina relació vol tenir amb l'estat espanyol. I una vegada es tingui això, aleshores iniciar o bé una iniciativa, dependria de quina opció guanya. Si, per exemple, imaginem, guanya el no, doncs ja no cal fer res, perquè suposo que s'interpretaria que quedem igual. El sí-no, aquí hi hauria més dubtes, perquè algú hauria d'acollir aquesta proposta com a pròpia i dir exactament què vol dir. Llavors, quan ho diguessin i guanyés aquesta, doncs llavors fer la iniciativa corresponent a aquesta. Si és la independència, que és una mica la més complicada o la que es pot generar més problemes, doncs aleshores anar a Madrid i diu iniciativa legal, política i institucional que li correspon a la Generalitat. La legal és presentar una proposta de modificació de la Constitució que empari aquesta idea. Això, evidentment, alguna gent ho veurà com una reducció d'expectatives del que havia estat el moviment sobiranista, però a mi em fa l'efecte que era l'única manera que, arribats al punt en el qual estem, podia fer-se d'una manera constitucional. L'altra cosa és que un digui, miri, la Constitució no m'interessa per res, i aleshores ja tiro pel dret, que seria el del dret a l'autodeterminació. Aquí no estem parlant del dret a l'autodeterminació. I segueixo veient amb les informacions que ara disposem que els recursos sembla que també estan dient que s'ejerce el derecho a l'autodeterminació. No, perquè si s'entén el que acabo de dir, és simplement demanar l'opinió per tal que la Generalitat exerceixi una competència que ja té. Imaginem que la Generalitat decideix, ara presentaré pel seu compte i risc una reforma constitucional, un projecte de reforma constitucional. Ho pot fer. L'únic que diu ara la Generalitat, diu, escolti'm, abans d'embarcar-me en això, vaig a veure què és el que vol la gent. És l'únic punt que s'introdueix. Per tant, aquí és on el Tribunal Constitucional haurà d'estar més estona. Aquí, jo crec que si es comença a reunir aquest vespre, aquí és on s'hauran d'encallar. Sí, jo aquesta simplicitat que li veuen alguns, però em sembla que va el recurs, inclús el dictamen, que aquest sí que el tenim del Consell d'Estat, em sembla massa simple. Ells simplement diuen, miri, escolti'm, això vostès en realitat és un referèndum. Vostès li estan donant les voltes, això és un referèndum. El referèndum és competència de l'Estat, per tant, la Generalitat és incompetent per fer això. I es salten moltíssima elaboració i jo crec que el decret podrà tenir les seves pegues com tota la vida. Però aquest punt jo crec que és a dir, arriba al màxim del que pot arribar. Clar, perquè si en comptes de dir consultar l'opinió, digués, fer un referèndum per saber l'opinió, llavors clarament inconstitucional. Si diu el referèndum per decidir és una cosa, si diu conèixer l'opinió, i a més, clar, és que sembla, perdó, jo no sóc expert en la cosa, però clar, sembla que no s'hagin llegit tampoc el decret de convocatòria, perquè si el decret de convocatòria diu que l'objecte de consulta és conèixer l'opinió, i després resulta que fins i tot el dictamen del Consell d'Estat, que resulta que representa que són unes persones molt importants en la conclusió, si pots llegir la conclusió, clar, de conèixer l'opinió a la conclusió que donen ells, que és aquesta que deies tu, de decidir en un referèndum, clar, és que sembla mentida. Ells parteixen de la base que aquí com s'ha fet... És no llegir-s'ho, és fer una cosa a priori, o sigui, el tenien redactat. Saps què passa? Que jo em temo que estem entrant en una dinàmica... Perquè és llarg, No sé si... I això ja portem des de la sentència, com a mínim, des de la sentència de l'Estatut, que ens estem acostumant a una cosa que és insòlita per mi, que és fer una mena de... No sé si ho farà el tribunal, però el tribunal ja veurem què farà. Però fer com una mena de sentències preventives. És a dir, no, escolti'm, vostè valori el que hi ha aquí. No valori què podria passar si... Aquí li està dient, això no és un referèndum, s'ha intentat per tots els mitjans distanciar-se del que és un referèndum, seguint la pròpia doctrina del Tribunal Constitucional, i aquí segueixen dient, miri, com que és un referèndum, doncs ja està, tota la resta decau. Jo penso que al final això que estem vivint ara és un pol, una batalla, hi ha gent que a vegades ni diem batalla, però com a mínim un pols legal, de legitimitats, semàntic, mediàtic, polític, psicològic, és un pols complicat, no? Aleshores, és cert que
al final el que sap Madrid, el que sap el govern de Rajoy, és que això que s'ha plantejat no com un referèndum, com una consulta no vinculant i que passaria per la Constitució, que s'ha fet aquesta estratègia, en el fons té una conseqüència política. Per això jo crec que en una banda, diguem, d'aquest pols legal, per la part del president Mas, dels seus socis, en aquest consens, s'han anat buscant els detalls perquè fos impossible prohibir-ho, i per l'altra s'interpreta la intenció. És a dir, imagina't que tu dius, jo vull fer una festa, anuncis, faré una festa a la comunitat, i a la comunitat de veïns diu, no pots fer una festa. I al final tu trobes la manera de dir, per què no puc fer una festa? Perquè aquí no es pot fer soroll fins a partir de les 12, perquè a més està prohibit les festes, i tu al final dius, no faré una festa, faré una trobada d'amics, la faré fins a les 12, a més no hi haurà música, però al final el president de la comunitat de veïns no vol que facis una festa. I diu, aquest tio al final està fent una festa, i els amics vindran i faran una festa. Aleshores, tu fas una cosa que és molt hàbil, fins i tot, com diu ell molt bé, rebaixant les expectatives. Hi ha molts independentistes que si es pot fer el 9-N, com està previst en aquest moment, i es fa, diran, home, i ara això de què serveix? Perquè realment és veritat que tal com està plantejat és una cosa que si guanyés el sí portaria a iniciar una reforma de la Constitució tal com està plantejada. Però clar, és veritat que té una conseqüència política, és a dir, si el món sap que s'han votat amb unes urnes, per això jo dic que el de la comunitat de veïns et diu, no, tu vols fer una festa, i per tant li diuen el que porta la comunitat, li diu, tu digue'ls que no, encara que els altres han decidit que no n'hi diuen una festa, n'hi diuen trobada, acaben a les 12, no posen música i no hi ha alcohol, i a més només parlen, no? Però per l'altre diu, no vull que us trobeu aquí, no? Aleshores jo crec que hi ha una habilitat, amb el risc fins i tot de rebaixar això, una habilitat, al final per carregar-te de raons, per dir al món, escolta, és que visc en una comunitat que no és que no pugui fer una festa, és que no puc ni trobar-me amb els amics anant a dormir d'hora i sense música. És a dir, que per carregar-te legitimitat, i que, de moment, pel que s'està veient, aquest àrbitre famós és un àrbitre que té pressa i sobretot té uns defensors, els que criden aquest àrbitre, que li diuen el que ha de fer. Això és molt, saps què és dir? Àrbitre, vine aquí ràpid i xiula penal i expulsió. Saps si estan dient ja quan ha de venir, a quina hora i tot. Espero que tingui la mateixa pressa per decidir sobre el fons de l'assumpte. Avui l'Ara dieu que abans del 9 de novembre decidiran sobre el fons de l'assumpte. Clar, això és una notícia que treu l'Ara, que ens explica un corresponsal nostre a Madrid, que a ell li arriba informació que hi ha com que un de les argúcies dels trucs aquests de legitimitat, no sé si se'n pot dir trucs, però d'aquestes habilitats que s'està fent és dir, ho suspendran però no ho tombaran, per tant, com que està suspès, jo continuo organitzant la festa per si de cas, la trobada, que en diem trobada, és a dir, com que dius, jo per si de cas m'han dit que la comunitat que no ho veu clar, però jo vaig fent, no fos cas que al final em diguin que sí, el dia abans, i no tingui jo la Coca-Cola i les crispetes, no? Aleshores, com que han vist aquest truc, sembla que hi ha molta pressió, i gent del TC que diu, doncs no només fem la suspensió, sinó que abans del 9-N ja ho tombem. Per tant, si ho tomben, compliquen un dels arguments del president Mas, que és el de dir, jo vaig tirant endavant perquè està suspès, però vés a saber aquesta suspensió si no l'aixecaran abans d'hora. Bé, jo volia comentar el que ha dit i explicat també el Josep Maria, que, esclar, el dret també té la seva lògica, i hi ha molta gent que treballa justament sobre la lògica del dret i aprofita molt del que serien les característiques de la bona argumentació. I aleshores ha explicat també que està des d'un punt de vista lògic, i està tot presidit pel principi de coherència, que és un dels... i de consistència. Coherència i consistència. I aleshores podríem dir que, com en tot argument, hi ha unes premisses, uns elements de partida, sempre són elements de base, que aquests elements són elements acceptats, és a dir, que pertanyerien des d'un punt de vista formal, fins i tot amb allò que en podríem dir el conjunt dels axiomes, i aleshores d'aquí se'n treu una conclusió. I aquest argument, aleshores, és un argument vàlid. Ara, què passa? Que sovint, en els arguments, tu hi pots introduir de contraband una premissa amb aquest argument. I aleshores, si tu introdueixes una premissa de contraband, la lògica et diu que en pots treure qualsevol resultat. És a dir, no només es podria dir que això és, per exemple, un referèndum, sinó que fins i tot es podria treure com a conclusió que el Barça guanyarà la Lliga.
Amb aquest decret? Sí, des del punt de vista lògic això és possible. Sí, perquè, esclar, hi has introduït un element de contraband i aleshores hi ha moltes contradiccions pel mig i d'una contradicció se'n pot deduir qualsevol cosa. És un dels principis de la lògica. Per tant, el que sí s'ha de veure, i jo suposo que les persones que formen el Tribunal Constitucional són persones que això, de la lògica interna de l'argumentació, que no vol dir que tot, en el món del dret, jo suposo que hi ha també allò que en diuen vaguetats semàntiques i problemes d'aquests, però en aquest cas l'argument jo el veig bastant clar a partir del que acabes de dir, i que fins i tot, si no és d'aquesta perspectiva que assenyalava ara també el Carles, no hi ha altres arguments. D'arguments no n'hi ha. L'argument és no volem que feu això, i ja està. I aleshores introduïm aquesta mena de premissa de contraband que moltes vegades es fa i que normalment en sistemes totalitaris, a vegades així, s'introdueix a les constitucions i a on se vulgui, perquè, de fet, es pot treure, i es diu així, que d'una contradicció tu en pots deduir el que vulguis. Home, avui sentir Mariano Rajoy era bastant il·lustratiu de com està el país, sincerament. Jo estava escoltant el president del govern espanyol i tenia la sensació que estava actuant com a portaveu pràcticament del Tribunal Constitucional i si no era el portaveu, si més no, ens estava avisant que cridaria els seus i que això es tombaria, però donant-ho per fet. O sigui, aquí estem parlant de la lògica, estem parlant d'arguments, estem parlant, ens ha explicat molt bé aquest lligam entre el punt 1 i 2 per on es pot agafar una mica i que no sigui tan fàcil tombar-ho, però és que sentir Mariano Rajoy avui era tot el contrari. Ell estava dient que presentaven els dos recursos i estava dient el que passaria. O sigui, estava donant ja per fet. Ara imagineu-vos, o sigui, ja posant a buscar contradiccions, imagineu-vos que el Constitucional, pel que sigui, fa cas d'aquest procediment lògic, d'analitzar punt per punt, etc. i no li dona la raó al govern central. És possible, això? Algú s'ho pot pensar, a aquestes alçades? No. Pregunto. Llavors, clar, són una altra vegada, dos mons. O sigui, és una d'aquelles coses que dius, sí, però és que avui ens ho deixava ben clar el president espanyol. Deia, això no pot ser. A més, parlava de demagògia, parlava de política de fets consumats i parlava, a més, que el dret a decidir era el dret de tot el poble espanyol. Ara ho escoltarem, això, perquè aquest és un punt interessant que m'agradarà també saber com ho veu el Josep Maria. Pere. Només una cosa. Vull convidar aquesta nit el Sebastià perquè faci una explicació al programa de com el Barça guanyarà la Lliga per l'article... A partir del decret, A partir del decret de convocatòria. I dit això, partiu d'una base errònia, si em permeteu, i és que li esteu donant certificat a totes les parts. I el Tribunal Constitucional no té cap tipus de certificat. Té un senyor que el dirigeix que és membre d'un partit polític. És un tribunal triat pels partits polítics. I, per tant, per mi, i ho lamento moltíssim perquè m'agradaria dir el contrari, no té cap credibilitat. Això que m'ha passat avui amb tu, que m'ha agradat molt perquè ho he entès perfectament, em va passar fa molts anys amb un advocat de l'Estat que tenia el Barça, que es deia Josep Maria Corones, que és un tio brillantíssim, no sé si el coneixes. És una persona impressionant, però que sembla que vagi del planeta Ganímedes. I quan va arribar al futbol em deia, però és que això és impossible, perquè això no s'ajusta dret. I jo li deia, però Josep Maria, és que el futbol no s'ajusta dret. Això funciona així, i els hi caurà tal sanció, i després apareixerà una amnistia i els hi traurà, que no pot ser. I passava, perquè aquestes coses passen i sembla un accident, que és allò que sempre us dic. Només tinc dos dubtes. Una, els hi han enviat traduït, perquè potser és que els hi han traduït i no ho han entès. La llei sí. Sí. I dues, no tingueu cap dubte. Després, si voleu, us explico una història del fiscal general de l'Estat, que va ser president del Comitè d'Apel·lació de la Federació Espanyola de Futbol. Explica. Ho vaig llegir fa 4 dies a La Vanguardia del Xavi García Luque. El senyor Torres Dulce, que es diu, fiscal general de l'Estat, va ser president del Comitè d'Apel·lació de la Federació Espanyola de Futbol i va entrar allò rascant perquè tenia un número de carnet de soci del Madrid molt baix. Però l'havia posat el president del comitè de competició, que també tenia un número de carnet molt baix. I va haver un embolic gros en un partit de Copa del Rei a Sant Sebastià. La Reial va guanyar 1-0 al Real Madrid i a la tornada el Madrid havia de guanyar a casa. Van sancionar Hugo Sánchez per un altre partit i aquest senyor li podia aixecar la sanció. No hi havia cas aixecar la sanció perquè hi havia hagut una agressió. I una agressió són entre 2 i 4 partits. Li va caure només un partit. I aquest senyor li va aixecar la sanció.
va fer el que ha fet ara el Constitucional. El Tribunal de Competició, el d'Apel·lació i el del Consell Superior d'Esports es reuneixen quan els hi va bé. Si hi ha pont, oblida-te'n. Si hi ha festa, oblida-te'n. Si hi ha gambes a l'ajillo, oblida-te'n. D'acord? Doncs aquella setmana es van reunir els tres, de cop. De cop. Pam, pam, pam! I Hugo Sánchez va poder jugar. El senyor Torres Dulce va dimitir, va plegar, afortunadament, pel món de l'esport i, malauradament, per la judicatura se'n va anar a un altre lloc. Per la pressió d'aquesta història? Sí. La història, però, acaba bé. Va guanyar la Real Societat. La Real Societat va guanyar 0-4 al Bernabéu. Vull dir que tenim una esperança, m'entens? Molt bé. Anem a escoltar ara que deia la Núria les paraules que hem escoltat aquest matí de Mariano Rajoy, perquè, a part de parlar d'il·legalitat, de què fracciona la societat catalana, s'ha referit a una de les coses que més hem escoltat en aquestes dues entrevistes que li han fet al president Mas aquest cap de setmana. Mas ha defensat el dret a decidir del poble de Catalunya per expressar el que vol en el futur. Doncs el contraargument de Mariano Rajoy és aquest. Es falso que el derecho a votar y a decidir sea un derecho que se pueda atribuir unilateralmente una comunidad negándoselo al resto de la nación. Es un recurso demagógico apelar a algo que suena bien, el derecho a expresarse, el derecho a ser escuchado. El problema es que quien esgrime estos argumentos, en la realidad, le está privando de ese derecho a quien realmente le corresponde, que és el conjunto del pueblo espanyol. No està malament el gir que pren l'argument, o sigui, hi ha uns que volen exercir el seu dret a decidir, però clar, si exerceixen aquest dret de decidir, li treuen el dret a decidir a la resta. Perdona, aquí diu a opinar. Aviam si estarem tan sols com ells. No, aquí diu a opinar. El decret diu conèixer l'opinió. Però no és decidir, perquè si fos decidir cantaria un altre gall, m'entens? Però portat a aquest punt, aquest argument, sempre es pot aplicar, aquest argument. Bueno, estan jugant, ja que el professor Serrano m'ho ha posat molt bé per anar introduint elements lògics, que he vist que domina perfectíssimament la lògica, aquesta és una fal·làcia de l'ambigüitat. Què està fent el senyor Rajoy? Utilitzar ambiguament l'expressió decidir. Clar, llavors, a ell li interessa en aquest moment equiparar això que s'ha fet aquí, en aquest decret, equiparar-lo a un exercici del dret a l'autodeterminació. I com que el dret a l'autodeterminació no està reconegut a la Constitució i gairebé en cap Constitució coneguda, en alguna, però a les actuals no, doncs aleshores, i el Tribunal Constitucional ha dit dret a l'autodeterminació, no. Que seria, la manera d'exercir el dret a l'autodeterminació seria declarar la independència. Però aquí no es diu enlloc això. Aquí s'està dient, s'està utilitzant dret a decidir en un altre sentit, que rebaixa expectatives, com dèiem abans. Però és l'altre sentit. S'ha volgut encaixar, encabir-lo dins de la Constitució espanyola i per això recava l'opinió per veure si hem de fer alguna cosa, perquè potser el resultat és no. Doncs aleshores no fem res, però almenys la Generalitat no pren una iniciativa d'aquestes dimensions sense saber què opina realment la població. Ja estan treballant amb un apriorisme. Estan preparant una sentència preventiva, com deia abans. Això és un vas. Sí, noi. No? Això sí que ho tenim. Sí. Això sí. És com si els hi portessis un vas i et diguessin, no, això és una cadira. I dius, no, però escolti, és que jo li he portat un vas. I ells diuen, no, això és una cadira perquè la pots girar al revés i seure-hi a sobre. És una mica això el que està passant. És que tu veus un vas i ells t'estan dient que és una cadira. També vull dir, per ser honestos, que a vegades des d'aquí també juguem a l'ambigüitat. Per tant, és a dir, jo crec que la ambigüitat políticament, estratègicament, es pot utilitzar. Ara, quan s'ha de prendre una decisió en termes jurídics, aleshores l'ambigüitat en algun moment s'haurà de trencar. No sé si la trencarà el Tribunal Constitucional, que jo crec que tindria els elements perfectes per dir, efectivament, això s'ajusta al que vam dir nosaltres fa 4 dies, que ho va dir a la sentència del 2014, va dir, mira, el dret a l'autodeterminació, no. Ara, el dret a decidir entès d'aquesta manera, sí. I ara resulta, fan una llei i un decret, sobretot el decret, que la intenta entendre d'aquesta manera, i ara resulta que diran que no. Jo crec que si fossin conseqüents haurien de dir sí, i llavors precisant molt, dient, compti, que d'aquí només es pot derivar, que vostès aniran a Madrid, negociaran, pa-pa-pam, pa-pa-pam. Però jo crec que el que estem dient és que, evidentment, hi ha aquests dos plànols, que és el legal, aquest més jurídic, i el polític. Està clar que això
és un tema polític, i per això les conseqüències polítiques les té, és a dir, si es fa una consulta no vinculant i això, el resultat és aquest, té conseqüències polítiques. Però aquests dos plànols, primer, l'única manera de barrejar-los és el que passa sempre, és a dir, la política decideix i les lleis, amb permís, es fan quan algú s'ha posat d'acord, però si tu i jo ara ens posem d'acord per aquest got, un cop ens haguem posat d'acord que aquest got serà teu els dilluns, meu els dimarts, doncs ja buscarem un advocat que expliqui com fer un contracte perquè compartim el got. Però primer has de posar-te d'acord. Aleshores aquí, si no hi ha la voluntat de posar-te d'acord i esgrimeixes les lleis, que és el que s'està fent ara, que és una mica absurd aquest debat perquè al final el que no hi ha és voluntat política. Hi ha 1,5 milió de persones que durant 3 anys consecutius surten al carrer, hi ha una gent mobilitzada, hi ha una majoria, tot això és suficient perquè parlin d'això. Com que no hi ha això, passem a l'altre plànol, que és un plànol més tècnic, que és el de la partida, com jo deia abans, amb unes normes de la comunitat de veïns, etc. En aquest plànol és molt curiós que després, si es fa aquesta partida, que no deixa de ser, i estic d'acord que ambigüitats per les dues bandes, tothom busca el seu llenguatge, si es fa aquesta partida hauria de ser en aquest tauler. Doncs en aquest tauler que no pot ser és que políticament diguis, com que això té conseqüències polítiques, saps? El que ho empeny, és a dir, el president Mas i la gent dels partits que estan pel consens del 9-N, evidentment estan fent una batalla política i la baixen a un tauler legal provisional per anar avançant, com han dit moltes vegades en aquest procés. I això et pot agradar més, menys, etc. En l'altre plànol polític no hi ha resposta política. Baixes a la partida legal, al tauler legal, després has de jugar a les normes. Si són escacs, doncs si l'altre està movent el POV, doncs tu has de moure el PO. És a dir, després no pots saltar-te'l, i això és el que jo crec que estem vivint. És fonamental el que ell diu. Escòcia i el Regne Unit ho han entès perfectament. El Regne Unit han dit això és un problema polític i no se'ls ha ocorregut anar als tribunals per res. Han deixat tranquils els tribunals i han actuat políticament, posem-nos d'acord, etc. Però sabeu què és el més preocupant? El que realment jo crec que ens hauria d'inquietar a tots és que passi el que passi, aquest problema polític que dieu continuarà tant si es vota com si no es vota. I això és el que jo crec que hauríem de, ja fa temps, començar a veure que la situació no és una inventada, la situació no és una botat, la situació no és un capritx, la situació no té res a veure amb res que no sigui que és aquest problema polític que té Catalunya amb l'estat espanyol de fa temps i que aquest problema polític existirà tant si es va a les urnes com si no. I això, la persona que té la responsabilitat de gestionar un estat tal com es coneix ara, si això no ho veu, és que de veritat que és molt preocupant. De dir, però què es pensen? Vale, tombeu, val, no votem, val, no sé què. I ara què? Què faran venir aquí? El Marc s'emporti tota... És que no sé què volen fer. O sigui, no desapareix això amb una qüestió tàctica, tècnica, com el que estan discutint ara. Que em sembla molt bé, però és que el problema de fons és polític. Estic d'acord amb el Carles, totalment. És tan així que llavors, i l'argumentació, podríem dir, des d'un punt de vista lògic o de la teoria de l'argumentació, és tan impecable que aleshores es fa difícil també de pensar la tasca d'un tribunal que són persones, doncs nosaltres hauríem de pensar, encara que marcades per la seva ideologia cadascú, però amb un bagatge des del punt de vista també de l'anàlisi jurídica, que se'ls farà difícil i hauran de fer alguns refinaments també, haurà de ser el discurs molt refinat per a poder rebatre aquesta argumentació. I per això també l'argumentació dels altres és una argumentació en principi molt emocional, perquè al cap i a la fi, quan introdueixes aquest element polític, introdueixes també tot, introdueixes el món de les intencions. Jo faig això amb una intenció, però en principi en els arguments és igual com si s'introduís la intenció en la demostració del teorema de Pitàgores, per exemple, o d'un teorema de matemàtiques. Doncs escolta, no pots. No pots, perquè com aquell que diu... No sé, jo, tal com ho has presentat també, Josep Maria, jo pensava que això se li dona amb una màquina lògica i aquesta màquina lògica treu la conclusió... No és així, no és així. Bé, però... En aquest cas aniria molt bé. Que sí, aniria molt bé. Clar, no és així perquè s'introduiran tots aquests elements. El Tribunal Constitucional haurien de ser robots. S'introdueixen perquè jo ho trobo, tal com ho has explicat, ho trobo, diríem, un argument impecable. I que aleshores, per introduir-hi tu la teva conclusió, la que vols, i que ja la tens com a prèvia, perquè tu parteixes de la conclusió, no parteixes de les premisses. Llavors posaran les premisses que interessen. Exactament, llavors hi posa una premissa de contraband que deia ja en pot sortir qualsevol cosa. El Barça guanyarà la Lliga. Però això no és honest.
Ja, bé, aquest és un altre problema. Però Però llavors entrem en un altre món. Sempre hi ha... Però hi ha el que ha dit la Núria, que per mi és molt interessant, això, que és que això a on porta? És a dir, ara ja, jo ho escolto aquests dies, no hi ha com una sensació de dir ara sí que, com que es tenen la data, no ho podran fer, aquesta gent, entès aquesta gent com els manifestants, els d'ANC, el president Mas, s'estimbaran contra aquesta paret que posarem al 9-N i es frustraran, no? Però si tu analitzes amb mirada, intentant objectivar-ho, som aquí, diguem, on som avui, i som perquè hi va haver un intent de negociar un referèndum. Quan que no es va poder, es va dir fer una consulta. Abans de l'intent del referèndum es va fer unes eleccions en què es va dir es farà aquest mandat, es anirà cap al referèndum. Abans d'aquestes eleccions es va anar a demanar un pacte fiscal. Abans d'aquest pacte fiscal es havia aprovat un estatut i votat que va ser tombat pel TC. Abans d'això es va estar uns anys fent el peix al cova i tot. Per tant, aquí hi ha una història, parlo dels anys de democràcia només, en què aquí, si arriba, per sorpresa, ahir veia l'entrevista d'Anna Pastor al president Mas, que vostè s'ha fet independentista de cop i l'altre dius, hi ha molta gent que se n'ha fet. Per què? A base de frustracions. Aleshores, jo que dic és, al marge del tema polític, al marge del tema legal, en aquest pols psicològic, el que tu vulguis, aturar el 9-N, és a dir, que si el TC, com avui publiquem nosaltres, va ràpid, ho suspèn, no sé què, amenaça els funcionaris, fa tot això, què genera això? Que la gent digui, va, doncs ja està, perdó, tornem cap a casa, és a dir, que fins i tot, hi ha molta gent, contrari a la consulta, que diu, alerta amb la frustració, aquesta gent estarà frustrada, no? Perquè molta d'aquesta gent està frustrada pel pacte fiscal inexistent, per haver tombat l'Estatut. Aleshores, aquesta part és la que a mi també em sembla de miopia estratègica, de dir, i que, per tant, a una part de l'independentisme l'afavoreix en aquest sentit, perquè això jo crec que genera independentistes, que és anar trobant la paret, i que perjudica més els possibles intermediaris que volen buscar un acord o que volen que es pugui votar això, perquè es troben això entre aquesta gent que empeny i una paret. Que sapigueu, segons l'agència EFE, tot apunta que el Tribunal Constitucional es reunirà a 2:15. Pel que es veu, estaven tots desperdigats i els han hagut de localitzar i els han reunit, i sembla ser que a 2:15. Que avui, per cert, relacionat amb això, també hem vist una imatge que no s'acostuma a veure, i és la cap dels advocats de l'Estat, que és una senyora que es diu Marta Silva, anant personalment, ella, al Tribunal Constitucional, a l'edifici del Tribunal Constitucional, a entrar aquests recursos que ha aprovat el Consell de Ministres Jo volia parlar de Marta Silva. Se'ls ha espatllat els correus electrònics, i això? No sé, però és una demostració allò de dir, vaig jo personalment perquè quedi constància. Aquesta senyora Marta Silva, Pere Escobar, ja que has explicat una història, jo te n'explicaré una altra. Marta Silva és una de les integrants d'una promoció d'advocats de l'Estat que es diu La Gloriosa. Home, com la Constitució. És la promoció del 96, que van aprovar 4 dies abans que Aznar fos president del govern. De la promoció de La Gloriosa, diguem-ne, hi ha un altre senyor, per exemple, que es diu Ivan Rosa, que és el marit de Soraya Sáenz de Santa Maria. Són una mica els Sorayos, aquests advocats de l'Estat, que ara estan, diguem-ne, acampats al govern espanyol. Bé, no només és de La Gloriosa, sinó que és molt curiós perquè, al marge que el seu pare va ser ministre de Franco, però aquí cadascú té els pares que té, és neboda d'Álvaro Lapuerta, perquè es diu Marta Silva de la Puerta. Álvaro Lapuerta és extresorer del PP, imputat per cas Bárcenas per tenir una caixa B al Partit Popular. Va ser assídua de la llotja del Bernabéu perquè quan un senyor que es deia Luis del Rivero, president de SACIR, estava a la Junta, com que aquesta senyora estava també a la direcció de SACIR com a mà dreta d'alguna manera, o com a persona de confiança de Luis del Rivero, ella també va ser membre de la directiva del Madrid entre el 2004 i el 2006, amb Florentino Pérez. Fins ara no ha comès cap delicte, eh? No, només estic ubicant. Luis del Rivero sí que està imputat en el cas Bárcenas, per cert, per haver pagat diners al Partit Popular en negre entre el 2004 i el 2006, quan aquesta senyora formava part de la directiva de SACIR, i és representant de l'agència tributària en el cas Neymar. Caram. Quines casualitats. Ho dic perquè a vegades veiem una persona que va fer una cosa, però està bé saber també quina és la seva biografia. Jo no estic dient, evidentment que no estic dient que hagi comès cap delicte. Només estic dient que és un exemple
diguem-ne, de la diferència de mons en què ens trobem, perquè això també és un problema de diferència de mons. Estem parlant d'aquesta senyora, directora del Servicio Jurídico del Estado, amb aquesta història del PP al seu voltant, però, clar, el president del Consejo de Estado, José Manuel Roma i Beccaria, també és un senyor del PP, que per cert també va ser tresorer del PP. Aquest sí que va formar part dels governs franquistes, ell, no el seu pare. Evidentment, el president del Congrés és del PP, el president del Senat és del PP, el president del Govern és del PP... Això és el Consell d'Estat. No, sí, el Consell d'Estat és del PP, però tota la resta, diguem-ne, també som del PP, és normal, perquè el PP té majoria absoluta, i el president del Tribunal Constitucional, doncs, efectivament, també va ser militant del PP, un senyor que ha fet declaracions com ara els diners són el bàlsam racionalitzador de Catalunya, aquest és el president del partit, vaja, al tribunal que ha de decidir sobre si aquesta consulta es pot fer o no es pot fer. És a dir, que podem discutir molt sobre la legalitat, efectivament, però hi ha un altre món, que és aquest món, que és molt legítim, però que és un altre món, i que això explica, on estem. Existeix, i te'l compro, existeix i és, i tot sembla un accident, però legítim no és. O sigui, ja val de passar bou per bèstia grossa. Una cosa és que les coses siguin així, i ho haguem comprat així perquè la sortida és, jo què sé, és massa dramàtica. Això t'ho accepto, però que ho comprem i ho donem per legítim, aquí sí que no em dóna la gana, perquè a mi em fa vergonya. A mi em fa vergonya aquesta manera de pensar i aquesta manera d'actuar. I em fa vergonya tenir un Tribunal Constitucional del que ja sé que decidirà, no només perquè m'ho han dit tots els palmeros que té el Tribunal, sinó perquè m'ha demostrat unes quantes vegades que no és just. I és el pitjor que es pot dir d'un tribunal. Una vegada un advocat em va dir: hem tingut sort amb el jutge. I la meva resposta va ser: merda. Diu: home, t'estic dient que hem tingut sort. Dic: és que jo no vull tenir sort. Jo tinc la raó. Ja, clar. Si he de tenir sort és que estic molt fotut, Doncs això és el que hi ha, però això no és legítim. Això és una castanya, per no dir una merda. I això és el que tenim. No, jo només volia aclarir que els dos mons és on hi ha el poder i on no n'hi ha de poder. Sí, d'acord. Perdoneu, on es talla el bacallà i on es va fent el que es pot. I aquí es va fent el que es pot, perdoneu, i allà es talla el bacallà. Però això no vol dir que ho haguem d'aplaudir, Núria? No, I el que volia dir és que és on hi ha el poder des de fa dècades. Però dècades vol dir més de 3 dècades. No, això és com intentar jugar poc. Llavors és normal que hi hagi una gent que té el poder des de fa dècades, dècades vol dir moltes dècades, no 3 dècades, moltes dècades, i que no vulguin deixar de tenir aquest poder perquè és un statu quo. Només una cosa, parlàveu d'una partida d'escacs abans. Jo dic que això és com jugar al pòquer, ells tenen les cartes i nosaltres juguem amb cartes de Pokémon. M'entens? És a dir, és on tenen tots els asos, diguéssim, i on aquí, doncs mira, ens ho anem traient d'allà sota, vull dir que això, però això no ho descobrim ara, vull dir, allà hi ha els centres de decisió, hi ha on la gent té la influència, i aquí ens sembla que sí, que es pot fer alguna cosa, però no, en realitat no, és topar contra la realitat. És veritat, però jo encara tinc esperances que dins de tot, i sé que són aquests, però que el Tribunal Constitucional, perquè d'alguna manera respecto molt, com a persona que treballa molt sovint amb arguments molt vàlids, doncs el que les altres persones d'un col·lectiu d'experts doncs també les puguin respectar. És veritat que entenc el que deia el Pere, perquè aquesta persona que llavors presidia el comitè, el que l'anomenarien, jo he tingut ocasió de sopar-hi una vegada amb aquesta persona. Vaig tenir. I he de dir, no, amb el que va decidir lo de l'Hugo Sánchez i tot això. I era una persona, doncs, jo diria, doncs fins i tot potser podríem dir que era una bona persona, alguna gent podria dir, però jo el que dic és que era un hooligan del Real Madrid. Hooligan. De manera que el dia que el Real Madrid perdia, com hi ha molta gent a casa nostra, ens passa, un dia me'n recordo que l'Antoni Bassas diu: saps què em va dir ahir el meu fill, petitet? Em va dir: papa, diu, els nens que el seu papa és del Real Madrid, quan perd el Madrid, diu, els hi passa el mateix que ens passa a nosaltres, no? Doncs aquesta persona era un hooligan, però autènticament. I és clar que aquesta persona sigui el que ha de decidir, que la lògica se li va de vacances quan es tracta d'un problema del Real Madrid, és així. Doncs no pot ser. Aquesta radiografia depriment que ha fet el Tian, gràcies per un dilluns explicar-nos tot això amb tant luxe de detalls, aquesta radiografia sí que té un punt
preocupant, i també és un avís per qui pensi que Catalunya un dia serà un estat de com fer les coses, perquè la meritocràcia i que casualment tots els fills de ministres siguin ministres, això és molta casualitat. És a dir, jo crec que la meritocràcia pot fer que algun fill d'un ministre acabi sent ministre perquè aquesta persona l'ha educat molt bé, però no pot passar tantes vegades. És a dir, és un entorn molt tancat. I aquests entorns tancats se surten de la lògica i tot, i crec que hi ha, en això que deies, sense poder acusar directament ningú, però sí que és un entorn molt vinculat al passat, molt vinculat a unes nissagues, molt vinculat a uns entorns viciats, igual que a Catalunya n'hi ha hagut i n'hi ha, i jo crec que en general s'han d'evitar perquè no porten a res de bo, perquè és això que diu el Sebastià, des d'emocions molt fortes i des de molt amiguisme i des de molt fill i famílies, no sé què, que també passa aquí, vull dir que això des d'aquí no avances, i a més l'exemple és, a part dels resultats, l'exemple és nefast, l'exemple és molt dolent. Quan es parla del concepte genèric de casta, jo ho poso com a exemple del concepte genèric de casta, quan es parla de casta estem parlant d'això, que també hi és a Catalunya i que també explica moltes coses. Entre altres coses, la davallada del principal partit. Escolta, m'agradaria preguntar-li al Josep Maria, perquè estem ara a l'espera que es confirmi aquesta notícia, que es reunirà al Tribunal Constitucional. Sí, com sembla, hi ha alguns indicis que ho fan pensar, van molt de pressa, no suspenen, gairebé que no tenen temps de suspendre la llei i la convocatòria perquè ja l'anulen de seguida. El president Mas aquest cap de setmana, en algun moment, ha parlat de fer un recurs sobre aquesta sentència més enllà del que seria Espanya i anar cap a Europa. Això tindria alguna viabilitat? És una mica complicat, anar a Europa ara, en aquest moment. Després, si es donés el cas de tot el que es discutia, si estaríem o no en una Catalunya independent dins d'Europa, dins de la Unió Europea, llavors sí que jo veig una via molt clara d'accés perquè som ciutadans europeus, etc. Abans és complicat perquè si vas al Tribunal de Drets Humans necessites esgotar les vies internes, cal veure quina legitimitat tindria, si podria accedir-hi la Generalitat, no és gens clar. No veig una via massa fàcil. Ho dic perquè si vas a un tribunal europeu que suspèn la sentència del Tribunal Constitucional, mentre està suspesa la sentència del Tribunal Constitucional, igual pots continuar fent coses. Pots continuar preparant la consulta. No, que sí, és aquesta... A veure, el timing que tenim tampoc és... Jo una de les hipòtesis que tenia també era aquesta, que podia resoldre abans, però jo pensava que resoldria en el sentit que estàvem dient, perquè té suficients elements. Però, a veure, que reuneixin avui a la tarda no vol dir que decideixin... La suspensió, això és automàtic, admet a tràmit i ja està. Però després hi ha un període d'al·legacions per part de la Generalitat. Ara un cop ara representa que han de valorar si ho admeten a tràmit. Aquesta tarda valoraran això. És en el moment en què ho admeten a tràmit que se suspèn. Si ho ha demanat, que ho han demanat, doncs aleshores automàticament, en el moment de la interlocutòria en què admet a tràmit, aleshores declara la suspensió. I caldrà veure l'abast. Potser també ens especifica, perquè aquí hi ha problemes de veure quins actes es podrien fer amb la llei i el decret suspesos i quins actes no. I jo crec que també suposo, no l'he tingut a la vista els recursos, però suposo que li demanaran també alguna precisió en aquest sentit. I després hi ha al·legacions, no? El següent pas és que la Generalitat al·legarà. Clar, després, home, clar, és que ja seria el colmo. Després tu pots demanar que s'aixequi la suspensió i aleshores argumentar en aquest sentit. I això passarà un cert termini, tampoc poden fer les coses tan ràpides, Veurem tot el que va passant, però ara volem tornar al dissabte al matí, en el moment de la signatura d'aquest decret, perquè dèiem que ens volíem fixar en alguns elements de la forma que ens semblen curiositats, que està bé de parar-hi un moment. Per exemple, veu veure la cadira en la qual va seure el president de la Generalitat per signar. És aquesta cadira, és una cadira model Gaulino, del dissenyador català Òscar Tusquets, és de l'any 1987, es considera un referent dins del disseny industrial català, està inspirada en Gaudí i en alguns projectes de l'arquitecte italià Carlo Molino, i per això es diu Gaulino, de Gaudí i Molino. És una cadira
en fi, doncs que té un significat que no és la primera cadira que van trobar. Segona qüestió que volem destacar, la bandera. Aquesta bandera que presidia... el temporet a la cuina. La primera cadira que van trobar. No, la primera que van trobar no, però alguna cadira del mobiliari no. És una cadira pensada especialment perquè és un dels grans... La creativitat catalana. Ah, això mateix. És un dels grans exemples la creativitat catalana. Del disseny català. I internacional. Home, però està bé que ho destaquem, aquestes coses, perquè són curioses, perquè estan pensades i, per tant, doncs està bé d'explicar-les. Aquesta bandera que presidia el saló, està cosida a mà i acolorida amb tintes que van ser portades de Mallorca. Va ser pagada per subscripció popular i lliurada al 1982 al qui era el president de la Generalitat, que era Jordi Pujol. El màstil tampoc és casual. El màstil, vull dir que també és una obra en si mateixa perquè és obra de Subirats. O sigui que és la representació de la voluntat popular d'autogovern. Tercer element que volem destacar. El vestit que portava Artur Mas és el mateix vestit que va portar pel casament de la seva filla. I per què direu, No, encara no, el decret encara no hi som. Espereu, no correu tant, espereu un moment. Tornem al vestit. Per què va posar-se el mateix vestit que portava el dia del casament de la filla? Em sembla molt bé. No, ara el tenim d'explicar. Ell no ho ha explicat, jo tinc una teoria. Artur Mas va explicar en una entrevista en el Xavier Bosch a TV3, va venir a fer un paral·lelisme entre el procés català i el casament de la seva filla en el sentit de l'emancipació. És a dir, no és una separació, no és un divorci, és com quan la teva filla s'emancipa. No li pots prohibir a la teva filla que se'n vagi de casa. Per tant, una mica el procés aquest seria perdre una filla però guanyar un quarto de bany. Bé, no sé, potser li portava bona sort o potser ho va fer en aquesta línia. És un dia important, doncs és un dia important. És una altra de les curiositats del dia. Més coses, per exemple, ara sí, en el decret. Resulta que el decret de convocatòria de la consulta del 9 de novembre és el decret número 129/2014. I Artur Mas és el president 129 de la història de la Generalitat de Catalunya. O sigui que això també segurament igual s'ha fet coincidir o no, o ha sigut la casualitat, però és un altre... No sé si això dels decrets han de ser per ordre o pots posar-hi el número que vols. És per ordre. Per tant, aquest era el 129. Però pot ser que vagin fent-ne algun abans. N'han retingut algun... Deu haver retingut uns quants i dit, no, espera, que... M'estranyaria molt. No, és possible, però clar, el marge que tens és molt pobre. És a dir, no poden haver retingut 50 decrets o fer-ne 50 de cop perquè toqui. En qualsevol cas, el 129 es repeteix en els dos casos. Un altre element que ens va cridar molt l'atenció, que vam saber a l'entrevista que li feia Mònica Terribas dissabte, i és que Artur Mas va dormir la nit abans de signar el decret, va dormir al Palau de la Generalitat, que és una cosa que no fa. Habitualment va dormir a la casa dels canonges. Aquí no tenim cap explicació. Va dir que no ho sabia. Va dir que no ho sabia. Més enllà que és un lloc lúgubre, la casa dels canonges no és un lloc molt agradable per passar la nit. Potser va ser per una qüestió de no fer tard, de no fer tard i d'arribar a l'hora a la signar del decret si ja estava allà. És la casa de la por, és una mica o potser per imbuir-se una mica, per imbuir-se del... Veiem aquí molts elements que serien rituals. Algun és es podria fins i tot pensar de sort. Una persona que treballa amb càlcul de probabilitats o estadística, lo del 129 diria, doncs mira, ha passat així, ja està. Per un número doncs no passa res com el que li toca la loteria. El traje, sí. La gent que hem casat una filla, casar una filla és una cosa molt important, És una cosa que... Jo, per exemple, algunes vegades així molt m'he posat el traje de quan es va casar la meva filla i probablement et dona és a dir, tu penses que portes una mena de sobrecàrrega emotiva interessant. El que està clar és que pel president doncs era un moment molt important i aquests moments importants, fixem-nos que tots els moments importants, i això un expert en dret doncs, ens ho confirmarà, tots els moments importants, doncs aquests rituals són rituals que ajuden a que es realitzi aquest acte litúrgic o així, a que tingui un sentit especial. Per ell això ho era i, per tant, entrar-hi tots aquests... No busquem ara de dir que ho han fet tot expressament, no. Però a vegades es configuren les coses i acaben creant un espai que és emotiu, carregats de valors simbòlics i que després, interpretats, doncs tenen el seu. Està clar que volien que fos solemne, és a dir, que es buscava la solemnitat. Jo, la resposta a ell, no ho sé, jo sí que ho entenc molt bé, com diu el Sebastià, que
si tu vols imbuir, és a dir, el president Mas volia estar concentrat, preparar-se, havia de fer el discurs. Moltes vegades, els dies més solemnes o les coses més importants que fem, els minuts abans són horribles pel desplaçament, perquè hi ha un embús, però jo crec que també hi ha un punt de tranquil·litat. Ja estic al lloc aquest, per tant, això està sota control meu, ja hi soc. Moltes vegades, tu et passa, deu passar amb el plató, però qualsevol persona que ha d'actuar, un actor, qualsevol persona davant d'aquell escenari, t'agrada trepitjar-lo abans, fer-lo teu, vull dir, són coses que jo crec que tenen aquest punt de solemnitat. Però hi ha molt temps entre que ell fa tot això i s'aixeca del llit. Jo estic pensant en això que estàs dient, i alguna vegada sí que et passa, que tens una cosa que és molt important i que has de fer, però jo com a casa no dormo enlloc. I això és molt important, dormir bé el dia abans de fer una cosa. Jo no sé per què ho he fet, no ho sé, però posats a fer, ara estava fotent números, i mira, si sumes 129 i 2014, dona 19, que era el dorsal de Winston Bogarde. M'entens el que vull dir? O sigui, posats a fer coses, podem fer les que vulguis. Aquesta no val. Aquesta no val. Esclar que val, per què no? Té el mateix pes científic que el que tu has dit. Potser volia comprovar si és veritat la llegenda que diu que Joan Antoni Samaranch es va fer posar un mirall a sobre de la banyera que hi ha a la casa dels canonges. Ah, doncs mira, veus, no et dic que no. Hi ha més coses a destacar d'aquest dissabte, i ho repassem després de la publicitat. Tornem de seguida. Passen 3 minuts de 5:45 de la tarda. Avui, com veieu, al públic hi ha corbates originals. Estem repassant les curiositats de l'acte de signatura del decret del 9 de novembre. Les curiositats. Sí, tira. No, en tenim alguna altra. Per exemple, la ploma. Era molt important la ploma amb què s'assignava aquest decret. Aquesta ploma és una ploma de la marca catalana Inox Crom que anirà al Museu d'Història de Catalunya, per tant quedarà exposada com la ploma que va signar. Ploma, no bolígraf ni... Ploma, va ser. Amb aquesta ploma es va fer el decret, es va fer la signatura del decret, on Mas va posar aquesta firma. Una firma que també estaria bé d'analitzar. Algun dia haurem de fer-li amb un grafòleg, dir-li que si es pot... No sé si tu t'atreveixes a dir alguna cosa. No, molt bé. Sembla un dos. En l'anàlisi... La zeta del zorro. Sí. I una altra imatge curiosa que va donar el dia és aquesta altra, que són els consellers del govern o alguns dels assistents a l'acte fent fotos al decret un cop va acabar amb els seus telèfons mòbils. No sé si tenim aquesta imatge. No la tenim? Sí. No. Aquestes imatges són del Consell d'Estat. En fi, és la imatge, no sé si la veu veure, però un cop es va acabar la gent fent-se fotos, no fent-se fotos en plan selfie, però sinó fent fotos en el document, però feia gràcia veure els consellers tots traient el mòbil i tots afanyant-se a fer la foto del paper. Però jo crec que això, que té un punt... Aquí, mira, aquí ho tens. Però jo crec que això indica que al final, bueno, el Sebastià hi entén d'això i de moltes coses, però que vol dir que s'has fet bé una cerimònia. Si tu has fet bé una cerimònia, ho has fet tan bé que de cop aquell paper, aquella signatura passa a ser important. És a dir, vol dir que ho has vestit bé al final, i moltes vegades, qualsevol cosa que tu signes, pel que sigui, vas al notari, la boda, el dia del casament, quan firmes, està vestit d'una cosa que en aquell moment tu saps que allò que estàs fent és important, encara que avui dia les signatures poden ser electròniques, no sé coses. La prova és que els mateixos que estaven allà, també era un acte tancat, per tant no hi havia càmeres, només hi havia un fotògraf, i les càmeres que ho transmetien. Per tant, et sents que ets l'únic que estàs allà i que ho pots compartir. De fet, aquestes fotos a l'acte van començar a circular per les xarxes, com una mena de testimoni, jo hi era, i també jo crec que indica, però certa fragilitat. És a dir, saps que estàs fent una cosa que és la fragilitat de dir això, aviat estarà en suspens, s'haurà de lluitar per això, per tant és com un document, fixa't que ja decidir que va al Museu d'Història, és que saps que has fet una cosa que no havia passat mai. És a dir, perquè hi ha molta gent que diu, l'altre dia ho discutíem, és històric, no és històric, tot el dia són dies històrics. Home, a vegades exagerem, els mitjans exagerem, els esportius no, ja imagina't, partits històrics del segle, del mil·lenni. Ara, en aquest... Esportius sí, però tots acabeu parlant d'esport. En aquest cas... Sí, això ho tenim. Deixant a part... No. He fet una fotografia. Estava fent una autocrítica de tots els mitjans i dic, i els esportius sou els que lidereu el món aquest del partit del segle, del mil·lenni. Tot i així, en aquest cas, és una cosa que no ha passat mai a la història. És a dir, mai a la història ha passat. Aleshores, pots pensar quina transcendència tindrà o no. Jo crec que en tindrà molta, perquè si es pot votar en tindrà molta i si no es pot votar en tindrà molta. Però fins i tot, al marge del que passi, és una cosa que no havia passat mai. Per això estem parlant de quina ploma ho feim. Però jo crec que els consellers creien que no estaven punxats en aquell moment.
perquè si no fa una mica més de pudor, diguem-ne, acostar-te allà amb la càmera si saps que t'està veient tot Catalunya. Però també està bé veure aquests moments. Però està bé, perquè Sí. Aquests moments que Estic d'acord amb el Tian, és probable que no tinguessin consciència que hi havia una càmera encara hi havia la sota. càmera engegada. Es confirma que a 2:15 es reuneix el Tribunal Constitucional, per tant, doncs, la cosa donarà algun resultat i a partir d'aquí, doncs, demà tindrem temps de comentar-ho. Abans d'acabar, deixeu-me tenir un record per un company que va treballar molts anys a TV3 i que ha mort avui, és el Josep Maria Ferrer Arpí. Va ser el primer que va fer un programa de divulgació científica en català. Primer va ser el Joc de Ciència, als anys 80, després ja als 90, més enllà del 2000, que quan ho vèiem ens semblava que parlàvem de ciència-ficció, ja estem al 2014, i en fi, vull dir, moltes de les coses que s'explicaven en allà doncs, han acabat passant. Després també va fer Punt Omega, un home inquiet, apassionat, ara just acabava de publicar un llibre sobre les seves experiències de viatges que es titula El primer estel del capvespre en cor. En fi, un company excel·lent de feina que ens ha deixat i que volíem recordar-lo, no sé si l'havíeu conegut els que heu passat per la casa. Sí, una bona persona. Sí, senyor. Una bona persona. Sap molt greu perquè era una bona persona. I un bon professional, a més a Sí, més, i a més didàctic, molt bo. i que sempre el tenies a prop per comentar-hi qualsevol cosa. Fotos un cop de mà. Exacte. Va ser dels primers a convertir, a explicar la ciència d'una manera fàcil, que tu és una cosa que també fas molt bé, Sebastià. Jo penso que aquest és un element fonamental, anar introduint el món de la ciència en els mitjans, perquè no tot és la notícia del moment. A mi particularment l'altre dia em va agradar molt de comentar aquell fet relacionat amb la teoria de la relativitat, oi? I llavors sembla que no hi ha temps per a aquestes coses, que són a vegades intemporals, i ell havia estat un mestre en el sentit de presentar justament aquest tipus de coneixements, presentar-los molt bé, fer-los agradables, i més d'una, diguem-ho així, vocació científica, doncs devia promoure amb els que ho veien, amb la canalla o el que sigui, perquè tot àmbit, i l'àmbit de la ciència, és un àmbit en el que la motivació li cal molt, i aleshores que des dels mitjans i mitjans públics es motivi, perquè els mitjans privats ja no, en aquest món ja com que no dona, potser no hi entren tant, a mi em fa l'efecte que ho hem de considerar. I en aquest sentit res, només dir, per exemple, de la nostra vinculació al món de la ciència, que cada vegada que hi ha un esdeveniment important, una troballa importantíssima, com ha passat avui, en fi, amb un treball que s'ha fet en relació a allargar la vida, encara que siguin proper a 2 anys, a persones, a dones que han patit un càncer de pit, doncs el que veig és que cada vegada que al món passa una cosa així, avui sempre hi ha algun hospital, alguna acadèmia, algun grup d'investigació del nostre país, i això és una cosa que t'enorgulleix. I vet aquí que ens enorgulleix a nosaltres que ell hagués posat aquestes pindoletes de ciència en els mitjans en un moment determinat. Doncs amb aquest record, el Josep Maria Ferrer Arpí, avui acabem la taula. Moltes gràcies a tots.